Meditació de l'espai de respiració en 3 minuts. Estiguis on estiguis, si és possible, tanca els ulls i posa't en una posició erecta. No importa si estàs asseguda o dreta. Pren consciència de l'experiència interior que tens ara mateix. Pregunta't, què estic experimentant en aquests moments? Observa quins pensaments passen per la teva ment. Procura no enganxar-t'hi i observar-los com a fets mentals. Observa també què estàs sentint en aquests moments. Pren consciència especialment dels sentiments desagradables o la tensió que produeixen en el teu cos. Però no intentis canviar-los. I observa també com està ara mateix el teu cos físic. Quines sensacions corporals pots notar? Si et va bé, pots fer com un escàner ràpid de tot el cos. Pren nota de les sensacions que emergeixen o que hi ha, sense pretendre que siguin diferents. Ara que hem fet aquest primer pas de prendre consciència, enfocarem l'atenció a les sensacions que produeix la respiració. Nota especialment la zona de l'abdomen i quines sensacions físiques produeix la respiració. Pots seguir tot el recorregut de la respiració des de que l'aire entra pel nas fins que torna a sortir. Deixa que la respiració respiri per si sola, sense intentar que canviï. I ara amplia el focus de la teva atenció per incloure tot el cos com un conjunt mentre observes la respiració. Inclou qualsevol sensació, qualsevol estímul, ajudant-te de la inspiració i l'expiració per seguir ancorada al present. Si notes alguna incomoditat o alguna cosa que agafa especialment la teva atenció, senzillament deixa que la respiració hi passi a través. Dóna-li espai. I quan deixi de cridar la teva atenció, torna a posar el focus al conjunt del teu cos amb la base de la respiració.
mica en mica pots anar sortint i tornant al teu dia a dia, a la teva vida normal. Aquesta és una mostra d'una petita meditació que pots fer a qualsevol lloc, en qualsevol moment, senzillament per acostar-te a què hi ha en aquests moments d'una manera amable, en comptes de pretendre que canviï. Que vagi bé.